degenerativa, Atàxia de Friedreich. Ha escrit un llibre amb les seues vivències, el seu somni, que este llibre isca la llum. Yo tengo hermanos, entré con Atàxia y entonces si yo agarra un dinero del libro, pues podría destinarlo ahí. La cridada desesperada de Carlos. Hoy, en Matí Matí. Anem a la malaltia coneguda com a atàxia de Friedreich. Per l'equilibri, la coordinació, els reflexes, no pot parlar bé i té problemes cardíacs. La malaltia és degenerativa. Sí, yo lo llevo bastante bien. Porque tengo lo más importante, amigos y familia. Si no tuviera amigos, me hundiría. Però Carlos té moltes ganes de viure. Ara ha començat a estudiar informàtica i somnia en poder complir projectes. Com abrir una associació aquí en la gira, que no hi ha ninguna. I dentro de poco va entrar en España un medicamento para la taxa. Pero claro, todo viene atado a un dinero muy elevado. Yo soy pensionista, que no podría pagarlo. No perd l'esperança que algun dia arribi una solució per a la seva malaltia. Mentrestant, només vol portar una vida tan normal com puga. Dentro de mi posibilidad de hacer todo lo que puedo, mi lema es luchar. Ara Carlos ha acabat un llibre, en el que han quedat reflectides les seues vivències. Afirma que tan sols pretén obtindre alguns beneficis per poder ajudar a la seva família i tornar els diners a aquella gent que l'ha recolzat. Yo tengo hermanos y tres con Atàxia. Y entonces si yo agarra un dinero del libro, pues podría destinarlo ahí. A ver si una editorial me quiere ayudar y va para adelante. Busca ajuda per poder traure este llibre a la llum. Busca viure i poder fer més fàcil una vida marcada per una dura malaltia anomenada atàxia. Una malaltia que hem vist que acaba consumint a la persona, una malaltia degenerativa a la qual li està fent front d'una manera molt valenta este jove d'Alzira, Carlos, 28 anys, i han vist que la seva batalla està ahí i que la vol portar endavant. Però, clar, les ajudes en aquests casos són tan poquetes. És una dificultat més afegida, perquè, evidentment, ell pot fer una vida normal fins a un cert punt, no pot exercir una professió. Crec que són 5 germans i 3 estan afectats per la mateixa malaltia. Hi ha un component genètic que és important. Refereix-se a les ajudes. Les ajudes són poques perquè, evidentment, que aquesta persona no ha pogut treballar en sa vida i encara en este país... Disculpa'm un segonet, Olegari, perquè allà a les seves pantalles estan veient dos números de telèfon, 677-779165 i el 637-16-04-18. Són dos números de telèfon que nosaltres des d'ací volem facilitar-li. Per què? Perquè són aquests números als quals, si vostè és editor, si vostè senzillament vol donar-li una ajuda en tots els sentits, siga el que siga, si vostè vol dirigir-se a Carlos, perquè sap com tirar-li una maneta de la manera que siga, aquestes són les dues vies, aquests són els dos números de telèfon als quals se podria vostè dirigir. Entre altres coses, Carlos busca, per exemple, que li editen el seu llibre i li el distribuïsquen perquè així puga subsanar alguns dels seus deutes que en aquest cas ha contragut amb els seus propis familiars i amics, perquè és a qui li ha demanat ajuda econòmica perquè no pot fer front a la seva vida. Bé, si diria que en aquest país les ajudes se divideixen en pensions contributives per aquell que ha treballat i ha cotitzat i pensions no contributives, que és aquest cas. Quan tens algun tipus de capacitat, evidentment les quantitats que se donen són molt poques, també està en funció de l'índex de minusvalia, però sempre seran poques i més per a una persona jove i més per a una família que patís tres casos al seu sí. Evidentment, això ja es tracta d'una política social de l'Estat, una major cohesió social, i aquí diu que hi ha que reduir l'estat del benestar. Coses com aquestes demostren que el que caldria fer és ampliar-lo i buscar les fórmules adequades. Un drama, i esperem que la solidaritat de la gent
siga efectiva comprant el llibre que ell amb tant esforç i amb tanta voluntat ha escrit. Un llibre, insistís, de la seva pròpia experiència de com batallar amb la tàxia, amb aquesta malaltia que l'està afectant i consumint.